publica amb determinada norma. O sigui, que se sàpiga quin ha estat el resultat d'aquesta intervenció d'aquest grup o d'aquesta entitat. Les normes comencen a parlar d'aquesta empremta legislativa, o sigui, quan entra alguna cosa al nostre legislatiu sabem com va evolucionant i per què va canviant el projecte de norma, i aquesta mateixa idea és absolutament traslladable a qualsevol definició de política pública dels nostres gestors públics. Des de l'oficina, altres instruments que en l'última ponència també s'han comentat i que considerem que són especialment importants tenir en compte en les nostres regulacions. Insistíem a la gestió del conflicte d'interès. Els que portem molts anys a l'administració, jo en porto més de 25, vam estudiar l'oposició, el de l'abstenció i la recusació. Els elements que hem de tenir en compte avui dia per assegurar que el nostre gestor públic no es deixa influenciar indegudament són més amplis que l'abstenció i la recusació clàssiques o que les causes d'abstenció de la llei 40 avui dia. Hem d'insistir, hem de veure el concepte real de conflicte d'interès i quins són els instruments que ens permeten com a servidors públics gestionar aquest conflicte d'interès. Tema de portes giratòries, s'acaba de comentar, importantíssim. No contaminem, establim períodes de refredament, establim que després de sortir d'una gestió pública no pots anar en una determinada posició amb l'empresa privada. I tema també de declaracions d'interessos. A nivell personal, totalment d'acord amb la afirmació que es feia en la primera ponència d'aquest matí magistral sobre que no es tracta de despullar el gestor públic i que ho ensenyi tot, però sí que hem de tenir una política de declaració d'interessos real i proporcionada i que ens permeti també detectar quan pot haver en una determinada gestió pública un conflicte d'interès. En relació amb això, crec que més o menys els elements que comentaven ja estan abordats, si voleu deixem per una... si voleu després comentem amb més profunditat. I sí que jo vull donar un llum d'esperança perquè m'he quedat bastant tocada de l'exposició anterior, però crec que cada cop estem regulant més i crec que cada cop estem regulant millor. Una de les coses que tenim els que ens dediquem a la gestió pública és que vas copiant dels companys anteriors i vas millorant una miqueta. I llavors sí que us vull recomanar la lectura d'una llei molt recent, que és una llei asturiana, que han entrat sobretot aquests temes de transparència, de bon govern i també de grups d'interès, i parlen d'aquest registre, però també, per exemple, regulen aquesta empremta. No? Llavors jo crec que cada cop, com a element esperançador, crec que som conscients dels riscos, crec que estem aprenent a legislar i crec que cada cop estem fent legislacions més adequades en defensa de la ciutadania, que és a qui hem d'adreçar tots els nostres esforços com a gestors públics. Moltes gràcies novament a l'Ajuntament i a disposició de l'Oficina Antifrau de Catalunya per tot el que puguem col·laborar amb aquest pla magnífic que tenim en participació de tots els treballadors a més, cosa que és encoratjadora del vostre pla d'integritat. Moltes gràcies. Hola, com ha dit la vostra companya, jo estic ubicada al Registre de Grups d'Interès de Catalunya des d'on gestionem des de fa molt poc, perquè és un registre de recent implementació. Tot el que és la gestió del registre, tant des del punt de vista dels grups d'interès com de totes les consultes de tots aquells poders públics que volen fer consultes per identificar qui són i per què actuen amb ells aquests grups d'interès. El primer que plantejàvem era quins problemes ens havíem trobat des del punt de vista regulatori. El principal problema és la novetat. Tots tenim en ment el que és un lobby, com algú, ha anat molt bé l'exposició que ha fet la companya, però sí que és veritat que és una visió negativa del que és la influència que poden fer des de diferents sectors econòmics i socials per obtenir un guany dels poders públics amb els que relacionen. Quan es planteja introduir aquest concepte nou a la llei de transparència, a tot l'estat espanyol sí que hi havia la llei de transparència d'un any abans estatal, però el concepte de grup d'interès encara no estava regulat. Una mica era la primera vegada que ens enfrontàvem a això. Llavors, una mica es va plantejar com que la importància de regular-ho no era tant, no era només pel fet de deixar en obert un nou fenomen que no estava encara regulat aquí a Catalunya, sinó perquè la importància que té
el fet d'exercir la influència és que pugui ser transparent per tota la ciutadania. O sigui, hi ha un problema de coneixement de què es fa i com es fa, que l'únic que genera és desconfiança i una sensació de que ens estan amagant informació. Llavors, el concepte de grup d'interès s'ha pretès que sigui algo molt més ampli, en el sentit de que no té per què ser negatiu, no té per què estar només destinat a defensa d'interessos econòmics, especuladors i per tant que no defensen més que els interessos privats de qui vol exercir la influència, sinó que poden ser influències molt lícites, molt interessants, molt bones que estiguin i transparents perquè estan a la societat, però que l'important és que se sàpiguen. Se sàpiguen perquè no es pugui detectar cap contraprestació personal per part de tot el sector públic que s'hi relaciona, que al fi i al cap és el que farà que la ciutadania tingui informació per poder decidir en democràcia si les decisions que es prenen són correctes o no, almenys des del seu punt de vista. Pot tenir, per nostre, pot tenir interès en participar amb els poders públics per implementar una política d'energies renovables, tant una indústria, que pot tenir purament un interès econòmic, com una associació mediambiental que pot tenir per interès la protecció del medi, com una població determinada que potser veu malmesa una contaminació determinada a la seva població. Tots són interessos diferents, no tenen per què ser millors ni pitjors. Tots són lícits. El que els fa dolents què és? Quan aquest interès es fa sense que això sigui transparent, i ja el que és tremendo és quan a més se sap que ha pogut tenir una contraprestació barra corrupció, doncs perquè hi ha hagut una contraprestació a nivell de portes giratòries o a nivell de favors personals. El fet que això sigui transparent fa que tothom tinguem una informació i no per això sigui un aspecte negatiu. Per això el nom grup d'interès intenta ser un aspecte més ampli i la definició de grup d'interès que intenta donar la llei és com qualsevol influència que es pugui exercir davant dels poders públics per definir polítiques públiques i normativa. Política pública i normativa abarca qualsevol decisió dels gestors públics, perquè què fan si no és política pública al decidir? Una política pot ser molt important, molt gran des del punt de vista econòmic, però també pot ser a nivell local molt important per un barri, per una plaça, que potser el que vol és defensar que tingui llum en una zona que en aquells moments és perillosa. És la pregunta que molta gent ens fa i que ha costat molt és com he de jo ser un grup d'interès si jo l'únic que vull és que posin llum al meu barri. Bueno, no, nosaltres sempre intentem traslladar molt, no és un problema ser un grup d'interès, és lícit, és bo. L'únic que nosaltres volem és que això sigui transparent, igual que els ciutadans volem que sigui transparent, i tots tenim en ment els interessos de les grans companyies, els de les petites, no per petites poden deixar-ho de ser. Perquè l'important no és no defensar interessos, que és lícit, sinó amagar-los i que això es converteixi en contraprestacions que, no, que és el que no vol ningú i el que ho perjudicaria. No? Llavors, en aquest sentit, s'ha contemplat una llei, per dir-ho així, amable, amb aquest concepte de grup d'interès més enllà del lobby. Val? S'ha de dir que és molt recent, s'ha de treballar perquè a partir d'aquí doncs, hi ha molts problemes de que qui sent interpel·lat a la inscripció com a grup d'interès moltes vegades li genera una desconfiança. Però al final nosaltres sempre diem el mateix. Quan una persona entra en un despatx, entra a... Per què no s'ha de saber? Per què no ha de poder ser transparent? Quin problema hi ha? A vegades ens diuen, però si jo només vinc a proposar que els meus poemes es sentin a la biblioteca del barri, si sóc, com dient, si sóc bo, és que no és...